de forma humil, senzilla però solemne, en esta data carregada de simbolisme per a nosaltres, vull reiterar el nostre compromís i el meu compromís per retornar l'honradesa, l'eficàcia i la vergonya a la Generalitat. Ho faig proclamant este 9 d'octubre, nou compromisos en els valencians i les valencianes. En primer lloc, em compromet a ser un president honrat per a un poble que és honrat. Em compromet a tornar a fer la sanitat un dret universal i a fer de l'educació pública la millor educació i també a reconstruir els drets socials per a que ningú mai se quedi al marge. Em compromet a posar per davant sempre els interessos de la comunitat, fins i tot per damunt dels interessos del nostre partit. Em compromet a enaltir el valor de l'esforç en tots els àmbits de la societat i a tindre l'eficiència i l'austeritat de la bona com a bandera de la gestió. Em compromet a defensar sempre el dret a decidir de les dones, a lluitar des de l'arrel contra la violència masclista i a treballar per a la igualtat salarial entre dones i homes. Em compromet a recolzar l'economia real, la dels empresaris de veres, aquells que arrisquen, aquells que no especulen, la dels treballadors i treballadores, la dels funcionaris, la dels llauradors, la dels ramaders, la dels pescadors, la de totes les persones que cada dia alcen este país. Em compromet també a que construïm el millor equip d'homes i dones per a dur a terme este gran projecte de prosperitat social, per tal de construir, reconstruir un país socialment avançat en una Europa més cohesionada i més justa. Em compromet a escoltar i a ser sensible a totes les opinions, perquè la raó no és patrimoni exclusiu de ningú. Per això, la primera mesura que prendrem serà convocar els pactes per la comunitat entre empresaris, sindicats, universitats, partits polítics, perquè aquesta comunitat, aquesta nova comunitat, aquest nou projecte de comunitat, el tenim que fer junts i entre tots. I finalment em compromet a ser el president de totes i de tots els valencians. I tornar-li la dignitat a la Generalitat significa, abans de res, demanar-li perdó a les víctimes del metro de València. Demanar-los perdó. I obrir també una nova etapa de relació en els ciutadans, allunyada de la soberbia, de la prepotència i de la falta d'honestitat. I també, per a tornar a la dignitat dels valencians, el 9 d'octubre, d'ací un any, tornarà Ràdio Televisió Valenciana.